Partit d'Esquerra Republicana de Catalunya ha celebrat el seu tercer ple. Fruit dels treballs portats a terme pels congregats, serà aplegar a tots els catalans sota una sola bandera per elaborar per una Catalunya gran i forta. El senyor Josep Tarradellas fou designat com a secretari general d'Esquerra Republicana de Catalunya. Organitzada pel Comissariat de Guerra de la 31a Divisió, s'ha obert al públic una exposició de propaganda. Inaugurar l'exposició el comissari de l'Exèrcit de l'Est, Crescenciano Bilbao, i assistiren el ministre de Treball de la República, doctor Aiguader, els consellers de la Generalitat, senyors Bosch Ximpera i Carles Pissunyer, el comissari de la Comandància Militar de Catalunya, comandant Duran Rossell, el comissari de propaganda de la Generalitat i d'altres personalitats civils i militars. L'exposició posa de relleu els diaris morals que a les trinxeres estimulen el valer dels soldats que al front lluiten per a la independència d'Espanya. Hi han exposats quadros, dibuixos i apunts relacionats amb la vida d'avantguàrdia, obra dels artistes Bas, Clavé, Guimerà, Artel, Torrent i Balaguer, que presten servei a l'esmentada divisió i als quals es deu la tasca d'ordenar, preparar i crear aquesta exposició que reflexa la vida cultural del nostre exèrcit. Les casernes de la República estan dotades de tot el confort modern. L'esperit amplament democràtic del nostre govern es reflecteix en la vida interna de les casernes que avui donen un ampli marge a tot quan signifiqui cultura i enaltiment del soldat. En el modern edifici d'aquesta caserna, davant les autoritats militars i el conseller de Cultura de la Generalitat de Catalunya, fou inaugurada la Llar del Soldat. La banda municipal de Barcelona, sota la direcció del mestre Lamot de Grignon, executà un escollit repertori musical. Una obra més que posa ben alt el pavelló de la República Espanyola, que sense abandonar la lluita contra els que volen prendre'ns la nostra terra i les nostres llibertats, procura dotar dels màxims beneficis els soldats de l'Exèrcit Popular. Del batlle de la ciutat de Barcelona, Hilari Salvador, s'ha inaugurat el lliurament del vas de llet als infants de les escoles barcelonines. Acompanyaven el batlle el conseller de Cultura Víctor Colomer, els consellers Codorniu, Piera, Vinyals i Aragó, el senyor Casademunt, en representació de la Generalitat de Catalunya, i el senyor Cordero, en delegació del Govern de la República. Entre d'altres, hi assistiren els delegats de l'Ajut Internacional i del Labour Party, que són els que han donat les expedicions de llet condensada, i el Comitè Socialista Belga de Liège, que ha proporcionat les galetes.
El centenari de la mort de l'exili pintor català Marià Fortuny no ha pogut celebrar-se amb tot l'esclat com desitjava donar-li. La vida exemplar de Fortuny, que morí als 37 anys admirat mundialment per la màgica paleta en què sapigué copsar totes les belleses de la llum i del color, és un exemple viu de l'artisà del nostre poble que, constant en el seu treball diari, arribà a assolir un mestratge extraordinari. La seva memòria fou honorada en la solemne reunió que tingué lloc en la Generalitat el dia del centenari de la seva mort.